Aquestes columnes de fil i cotó brillen per si mateixes, però és amb la interacció de l'espectador i l'entorn que prenen vida. I muten, s'inflen, s'arrissen, s'enreden i s'entrellacen. Una obra escultòrica que du per títol Moires. Y las Moiras eran las tejedoras, las diosas tejedoras griegas, que eran tres hermanas que trabajaban con hilo. La primera hacía el hilo, entonces daba el grosor de lo que iba a ser la vida. La segunda tiraba la trama y la tercera era quien se encargaba de cortar el hilo y era el final del destino de esta persona. Entonces yo quise hacer un homenaje al hilo, que es lo que más me interesa, la materia. Aquesta peça forma part d'Oda a la Mediterrània, una mostra col·lectiva que combina perspectives i disciplines ben diferents. Les màscares experimentals d'Anna Alexandra i les seves pintures basades en la mitologia grega. El collage, en què Betty Glue explora el cos femení, la nostàlgia, la natura i la identitat personal. I l'art abstracte i suggeridor de Jerònima Jaume, inspirada en els paisatges de la Mediterrània. Es realmente una oda no solo a Mallorca y a las Baleares, pero también a las mujeres artistas. Y son todas diferentes en tanto en los medios que utilizan y en sus formas, pero unidas en una armonía, las Baleares, pero también cada una de ellas y la historia que hay detrás de las obras. La mostra s'allargarà fins al 8 de juliol a Zacovian, un taller i consultoria d'art ubicat al carrer de Sant Francesc de Palma.